Bé, molt bon dia, Toni Comín. Estem en aquest espai virtual, aquesta trobada a distància, com malauradament hem anat fent aquests últims anys per la teva situació a l'exili. Aquesta trobada és una petició que em fas per tenir un espai on poder-te explicar, sobretot després de totes aquestes informacions, seguit de publicacions, etc sobre la teva figura i el Consell. Jo hi he estat treballant com a cap de comunicació aquests últims 4 anys per la teva confiança i després de que em demanessis aquest favor doncs no et podia dir que no i per tant doncs farem aquesta trobada. Sí, moltes gràcies, Gerard. Primer de tot, agrair-te que hagis acceptat. De fet, hem tingut una llarga col·laboració laboral durant aquests anys que ha sigut molt bonica, molt satisfactori. Per tant, per això vaig pensar en tu. I, efectivament, jo he seguit la recomanació, de fet, d'alguns, de bastants membres del Consell, gent de les bases del Consell, que m'han dit, Toni, t'has d'explicar, perquè és evident que s'han publicat moltes informacions confuses, en algun cas directament falses, i crec que alguna de les coses que s'han publicat estarien dintre del que és el concepte de les fake news, no? I ha sigut bastant desagradable aquesta podríem dir una campanya amb certa voluntat difamatòria. Quan jo he donat aquestes explicacions a aquestes persones del Consell, amb tot el detall que m'han demanat, m'han recomanat molt que les fes de manera general, que fossin accessibles per tothom. M'han dit, has de poder explicar la veritat, has de poder donar tots els detalls que convinguin perquè la gent sigui conscient que totes aquestes acusacions que se't fan doncs, no tenen cap fonament. No? I per això vaig pensar que la manera més oportuna de fer-ho era això, a través d'una conversa i aquí avui la faig amb tu. Doncs, escolta, comencem pel principi. No sé, d'on surt tot plegat? Quin és l'inici de tot això, l'espurna que fa créixer aquesta història? Sí, mira, ho he explicat moltes vegades, però no em fa res tornar-ho a explicar. Tot això comença amb un mail que jo rebo l'abril de l'any 22 per part de l'anterior gerent del Consell, en què m'acusa, per dir-ho així, d'intentar colar com si fossin despeses personals, el que en veritat són les despeses d'un viatge de feina del Consell. Estem parlant d'uns 4.000 i pico euros. No? Jo ho he explicat molts cops, en aquella època vivia amb la meva filla petita a Lovaina, no la podia deixar sola, i a partir del moment que vam tenir immunitat, jo vaig aprofitar les setmanes en què ella tenia vacances escolars i anava a Barcelona, anava sempre que tenia vacances escolars a Barcelona, jo aprofitava per desplaçar-me a la Catalunya Nord, en allà acumular totes les reunions presencials que es poguessin fer. No? És evident que hem estat treballant online durant tots aquests anys del Consell, sempre que hem pogut, però és veritat també que hi ha reunions que si es poden fer presencials són millors, la gent es desplaçava a Brussel·les, des del Consell assumim els costos d'aquest desplaçament, era molt més justament eficient i molt més econòmic pel Consell que jo, que feia de vicepresident executiu del Consell i per tant era qui tenia una càrrega de feina més gran, doncs fos jo qui es desplacés a la Catalunya Nord per fer aquestes reunions presencials. No? Què passa? Tots els que estem al Consell ho fem de manera desinteressada, gratuïta, per compromís polític. És a dir, els membres del govern han dedicat molt de temps, diguem, a canvi de res, per dir-ho així. No? I jo, que sóc el que, per la meva posició de coordinador general, de vicepresident executiu, amb el que he dedicat més temps, de fet tot el meu temps, a part del meu temps al Parlament Europeu, la resta del meu temps l'he estat dedicant al Consell. No? Què vam decidir des del principi? Que el que se'n diu les despeses de representació, doncs això ho assumiria el Consell. És a dir, quan el govern es desplaçava a fer alguna reunió presencial 2 o 3 cops l'any a Bèlgica, doncs des del Consell es pagaven l'allotjament i el desplaçament. No? Quan jo baixava a la Catalunya Nord, al principi de tot ho assumia jo mateix, però va haver un moment que des de l'equip tècnic, de fet, amb el vistiplau de l'anterior gerent, doncs es va decidir que a mi també se m'havia d'aplicar el mateix criteri. I per tant, que aquestes despeses de representació per viatges, insisteixo, que tenien com a finalitat fonamental poder fer reunions de treball, doncs que aquestes despeses serien assumides des del Consell.
simplement això. Després de representació, que a mi se m'apliqués el mateix criteri com a vicepresident quan em desplaçava a la Catalunya Nord que en els altres membres del govern quan es desplaçaven a Brussel·les. Bé, doncs això que expliques és bastant clar, no hauria d'haver-hi gran cosa més a dir, no? Unes despeses on el qual treballes pel Consell, però hi ha un email que sembla ser que diu que no és així, això no és així. I aquest email a més s'envia a diferents persones. Què passa aquí? Sí, tu imagina't una persona amb la que tu treballes normalment presencialment i parles per telèfon, que un bon dia t'envia un mail, amb còpia molta gent, on diu que estàs intentant col·locar com si fossin despeses personals, unes vacances familiars, el que són aquestes despeses de representació. Tu tens la família a Barcelona, estàs sol fent reunions, no? I t'acusa, no sé com dir-ho, poc menys que de corrupte, no? Clar, són despeses exactament idèntiques a les mateixes que jo havia estat fent amb les mateixes dates o dates pràcticament molt similars, el mateix destí, el mateix allotjament, tot exacte amb els anys anteriors, en què ell no havia posat mai cap objecció. No? Què vol dir? Que llavors els anys anteriors havia sigut còmplice d'una pràctica irregular, perquè si els anys anteriors exactament la mateixa despesa havia estat tramitada sense cap problema, què passa aquest any? Bueno, ja t'ho explico què passa aquest any. Feia un mes que jo li havia hagut de comunicar, o li havia comunicat que no seguiria en la seva funció de gerent del Consell. Feia un mes, diguem, no? I després d'això, tot d'una, després de 3 anys, aquestes despeses passen a ser irregulars. Home, que no cal ser Sherlock Holmes per entendre que hi ha doncs, un ànim de revenja, digue-li com vulguis, un motiu personal, diguem, no? Per fer aquesta falsa denúncia, no? Llavors, aquest email, si no m'equivoco, és de l'abril del 22. O sigui, té bastant de temps, però va sortir a la premsa no fa massa. Hi ha un bon desnivell temporal aquí, no? Sí, justament això és una altra cosa molt indicativa, no? Un mail de l'abril del 22 que s'envia, insisteixo, un mes després o poques setmanes després de comunicar a una persona que no pot continuar amb la seva funció, es filtra el juny del 23, o sigui, al cap de més d'un any. Home, tampoc cal ser Sherlock Holmes per entendre que una filtració d'un mail amb un mitjà digital al cap de més d'un any doncs deu respondre a alguna intenció concreta que no és estrictament informativa, crec jo, no? És a dir, com a mínim hi ha la voluntat de danyar la meva reputació, això sembla que està clar, no? Llavors, aviam si ho entenc bé, no? Acabes de dir que aquesta persona ja no formava part del Consell, però havia de tramitar ell el pagament, que és una de les coses de les que diuen aquest mail, llavors no entenc la situació. Aviam si ho pots aclarir, això. Bueno, sí, de fet aquest mail es fa justament a l'ínterin, entre que se li comunica que ha de marxar, es va pactar que marxaria el juliol i va ser justament en aquest entremig que es va enviar aquest mail quan ell encara estava exercint de gerent, però ja sabia que al cap de 2 o 3 mesos ja marxaria. No, aquí la qüestió és que quan es va crear el Consell es va decidir el que en podríem dir un desdoblament, no? Es va decidir que separaríem el que eren els òrgans polítics del Consell, el govern del Consell, del que era la seva base jurídica. Vam crear una associació a Bèlgica que era necessària per poder fer tota la tasca administrativa, és a dir, contractar els temes laborals, temes financers, etc. No? Llavors, es va decidir desdoblar que les persones que ocupaven els càrrecs de membres del govern, del Consell, fossin persones diferents de les persones que estaven en la junta d'aquesta associació. A Bèlgica en diuen Consell d'Administració. Per què? Doncs per una qüestió de seguretat. Estàvem sent els membres del govern a l'exili, estàvem sent, i el govern del Consell en general estava sent objecte d'una persecució, en alguns casos molt brutal, no? Per part de l'estat espanyol, i per tant posar els diners, diguem, sota la nostra responsabilitat legal directa ens semblava més arriscat. I per això es va decidir que era millor, diguem, que hi hagués unes altres persones que fossin les que estiguessin al capdavant d'aquesta associació, que era al cap i a la fi la que tenia
la responsabilitat legal sobre els recursos del Consell, no? I l'anterior gerent, doncs, era l'administrador únic d'aquesta associació. O sigui, jo no vaig tenir mai cap control directe legal ni sobre els pagaments, ni sobre els ingressos, ni sobre els comptes corrents, ni sobre les vises, que no sé ni de quin color eren. Tot això era responsabilitat directa de l'anterior gerent, que tenia aquest doble barret de gerent del Consell i administrador únic d'aquesta entitat. Per tant, els pagaments sempre els tramitava ell. Per tant, a veure, seria del gènere idiota, intentar colar de manera regular unes despeses que no toquen quan saps que qui ha de tramitar i fer el pagament d'aquestes despeses és una tercera persona, diguem. No tindria cap sentit. Llavors, per què es va acabar la relació laboral amb aquest gerent? Bueno, no va ser un moment fàcil ni agradable. Jo, la veritat, que si hagués pogut m'hagués estalviat, però va ser inevitable, no? D'entrada, el gerent havia arribat, em sembla que va ser l'any 2018, jo no el vaig fitxar jo, el vaig triar d'altres persones, però és veritat, que venia a fer de gerent del Consell. En aquell moment no hi havia tanta gent que estigués disposada a fer això, no, és a dir, no era fàcil. I, per tant, sí, és una prova de compromís, per dir-ho així, no? Amb el que és l'exili i la seva causa, no? Però jo, en el desdoblament del que parlava abans, jo era l'enllaç, en tant que vicepresident executiu, entre el govern, els òrgans del Consell, pròpiament, elegits democràticament per la seva base d'inscrits, i aquesta associació, i, per tant, d'alguna manera, el responsable directe, jo del gerent, no? Llavors, amb el pas del temps, amb el pas dels anys, es van anar degradant bastant la relació d'ell amb la majoria de l'equip tècnic. 2 persones van marxar, 2 més em van comunicar que volien marxar, i en tots els casos per la mala relació amb ell. Es va anar complicant la relació amb alguns proveïdors, amb els proveïdors més importants. De fet, es va generar una situació de conflicte molt gran. Hi havia malestar entre una part dels òrgans del Consell. De fet, el que és el think tank del Consell, que no va arribar a néixer, ell aquí va ser un dels obstacles, diguem, no? Alguns consells locals també m'havien fet arribar la seva disconformitat per les formes d'aquest gerent, etc. Però a mi sí que sempre havia mantingut una relació molt, molt correcta, diguem, no? Fins que va arribar un moment que va decidir fer-me un pols. A més, va ser un moment, una mica no sé com qualificar-ho. Jo vaig haver d'absentar-me durant 2 mesos, pràcticament, de les meves tasques al Consell i pràcticament també de la meva feina al Parlament per qüestions de salut de la meva mare. I ell va ser en aquell moment que va començar una mena de pols, que per mi era bastant incomprensible, però que va portar les coses a un punt insostenible, i ja està. I, per tant, quan es trenquen tots els ponts amb els treballadors, amb els proveïdors, amb els òrgans, amb el teu responsable polític, etc., doncs la cosa va arribar a un punt insostenible i, per tant, jo li vaig demanar que s'apartés de la gerència. Li vaig dir que s'havia d'apartar de la gerència, li vam oferir que seguís amb una altra funció, dins de la pròpia estructura laboral ell va preferir marxar, diguem, no? Però en tot cas el desencadenant de tot això va ser quan se li va dir que ell no podia seguir de gerent. Una decisió, per cert, que comptava amb el coneixement i el consentiment del president i que jo també vaig demanar al govern que ratifiqués a posteriori, però és una decisió que va ser ratificada pel govern. Per tant, jo t'asseguro que jo, si m'hagués pogut estalviar aquesta decisió, me l'hagués estalviat, absolutament, perquè jo sabia que per mi només podia tenir que problemes, com s'ha acabat confirmant, que per mi jo podia rebre. Però per pur sentit de la responsabilitat, era pel Consell, pensant en el bé del Consell, que vam prendre aquesta decisió. I ara canviem una mica de tema, tot i que evidentment tot està relacionat, que és sobre, hem parlat de les despeses de representació que explicaves, però també ha sortit publicat, hi ha hagut informacions sobre unes altres despeses relacionades amb uns lloguers a Lovaina. Què pots explicar d'això? Sí.
Sí, em puc explicar tot, de fet. Mira, això són una part dels diners que em corresponen, de fet, menys de la meitat, dels diners que em corresponen d'un fons que es diu Defensa Exili, que es va crear quan vam arribar al govern a l'exili, vam arribar a Bèlgica. Abans, fins i tot que es creés el Consell, es va crear aquest fons Defensa Exili, que estava pensat per donar suport a la manutenció, a l'allotjament i a la defensa legal dels exiliats. De fet, era quan el president estava a Lovaina, diguem, no? I els beneficiaris d'aquest fons, els criteris d'utilització d'aquest fons són públics, hi ha una web i allà ho explica. I jo, evidentment, he utilitzat sempre aquests fons d'acord amb aquests criteris. De fet, la part que em toca a mi d'aquest fons, al cap d'uns anys, la vam acabar establint de manera concreta amb un conveni. Amb un conveni que explica quina part d'aquests fons em corresponen a mi, el conseller Puig, el president Puigdemont, etc. En un conveni amb l'associació que t'he explicat abans, perquè la mateixa associació belga que gestionava els recursos del Consell és l'associació que també gestionava els recursos d'aquest fons, no? I, per tant, l'ús que jo he fet d'aquest fons sempre l'he fet emparat per un conveni, que és un conveni públic, per dir-ho així. No? És un conveni escrit on es fixen aquests criteris de manera inequívoca, de manera molt clara i molt inequívoca. No? Per tant, estem parlant insisteixo, no? De l'ús d'un fons a l'empara d'un conveni que ho legitima, per dir-ho així. Però tu ja comptaves amb un sou d'eurodiputat, diguéssim. Sí, no. A veure, jo quan vaig entrar com a eurodiputat, immediatament vaig deixar d'utilitzar aquest fons. Immediatament. És un fons que vaig utilitzar fins que vaig ser eurodiputat. Ja no el vaig utilitzar més per les meves necessitats personals, per entendre'ns. Tot i que es va crear per això, no el vaig utilitzar més. El que passa és que, no sé, un parell d'anys després que jo entrés com a eurodiputat, a l'edifici, el mateix edifici de Lovaina, on jo tinc l'apartament, per dir-ho així, es van alliberar, allà se'n diuen cots, que són habitacions d'apartament, diguem, no? Es van alliberar 2 cots que fins a aquell moment estaven ocupats per uns estudiants i vam decidir agafar-los per la persona que a mi m'ha estat fent de cap de gabinet, una de les persones de l'equip del Consell que m'ha estat fent de cap de gabinet durant tots aquests anys, que quan venia justament per estalviar, per no haver de pagar despeses d'hotel, s'allotjava a casa, durant tots aquells anys que va estar venint. Fins que vam veure aquesta oportunitat, s'allotjava a casa, la cosa feia que es treballés en unes condicions i es visqués i es compartís la casa en unes condicions una mica límit, diguem, no? Doncs vam veure que hi havia l'oportunitat d'agafar aquests dos cots, aquestes 2 habitacions, per tal que aquesta persona que venia de manera regular cada mes bastants dies, doncs quan vingués es pogués instal·lar en unes condicions més correctes, diguem. Simplement, com que el lloguer no el podia assumir una persona jurídica d'aquests cots, perquè no està permès, diguem, per la normativa, doncs simplement el vaig assumir directament, diguem. Però fixa't que no estem parlant d'utilitzar uns recursos del Consell que hagués sigut del tot legítim per l'allotjament i l'espai de treball d'una treballadora del Consell que venia de manera regular a Bèlgica. No, estem parlant d'uns recursos que en principi em corresponien a mi però que jo ja no estava utilitzant, perquè em semblava que jo no els havia d'utilitzar. Jo els posava al servei del Consell. Els posava al servei d'una persona que és una de les treballadores del Consell. Per tant, no només hi ha un aprofitament inadequat dels recursos del Consell, sinó que hi ha posar uns recursos que em corresponen a mi al servei del Consell i per benefici del Consell. És exactament el contrari. Llavors arriba una auditoria encarregada pel mateix Consell que, pel que sembla, posa en dubte que aquestes despeses estiguin justificades. És així, això? Bueno, no és ben bé així. L'auditoria és un document públic. I, de fet, l'auditoria el que diu, resumidament, és, miri, aquí hi ha 2 versions. La versió del comptable, que és un professional extern, un belga, que fa de comptable de l'associació, que diu que no estan justificades, i la versió de l'afectat, en aquest cas meva, diguem.
diguem, no? I en alguna mesura l'auditor pròpiament, en certa mesura, es renta les mans, no? Però clar, què passa? Que aquest comptable no és en absolut imparcial. Podrà dir, jo tampoc, bueno, molt bé, però jo estic aportant proves. El comptable no és en absolut imparcial. De fet, el comptable està a sou dels membres de la Junta, de l'associació, que són persones de la confiança, de l'estricta confiança, directa confiança de l'anterior gerent. No? Llavors, a mi em sembla molt greu el que ha fet aquest comptable. Perquè, clar, despeses absolutament idèntiques a les mateixes dels anys anteriors que ell mai havia objectat. O sigui, les mateixes factures amb els mateixos destins, els mateixos itineraris, el mateix allotjament, les mateixes dates, aquest comptable els anys anteriors no havia dit res. I ara, de sobte, inspirat per l'anterior gerent, pels seus còmplices, per dir-ho així, diu que es tracta de despeses no justificades. Home, això sí que em sembla corrupció, però corrupció professional. I, per cert, per aquesta raó, aquest comptable ha sigut objecte de les pertinents accions legals a Bèlgica, que espero que el facin rectificar i que pagui pel que ha fet. Perquè em sembla molt greu, no?, que doni pàbul un professional extern a unes acusacions infundades, diguem, no? I, clar, al final és com el joc del telèfon, no? El gerent diu, per dir-ho, l'auditor diu el que el comptable diu, que és el que els membres del Consell d'Administració diuen, perquè és el que diu el gerent, diguem, no? Clar, aquí també em sap greu una mica el paper de l'auditor, perquè ell hauria de... El primer que ha de fer un auditor és mantenir una estricta independència respecte a l'organització que està auditant, no? I aquí jo crec que li ha faltat aquesta independència com perquè hi ha un moment que sembla que validi, no, la versió del comptable, sembla que se la faci seva, diguem, no? I crec que això em sembla un error, ho dic amb total sinceritat, diguem, no? La independència de l'auditor l'ha de dur a abstenir-se de deixar-se influir per l'organització que està auditant, i en aquest cas no ha sigut així. Això sona una mica, com que no m'agrada el que diu, dic que està sou de l'altre, no? Pot sonar una mica així. Bueno, però és que aquí hi ha uns criteris que s'han fixat de manera clara i l'important és saber si aquestes despeses respecten o no aquests criteris, i els respecten en tots els casos. És a dir, en un cas respecten els criteris que va fixar el govern a l'exili quan va crear aquell fons, que són públics, i en un altre cas respecte als criteris que va crear el govern del Consell en el seu moment sobre les despeses de representació, no? A més, és que aquests criteris es van crear molt abans de que aquests senyors entressin a formar part d'aquesta junta, d'aquesta associació. I les donacions que van fer els donants s'han fet en base a aquests criteris, en el cas del Fons Defensa Exili, per entendre'ns. I en el cas del Consell es fan les donacions i és el govern que ha de decidir com es distribueixen, que és qui té la legitimitat per fer-ho, que és qui respon davant dels inscrits. Per tant, els senyors d'aquesta junta responen en termes legals, però ells no són ningú, amb tot el meu respecte, per alterar aquests criteris o per incomplir-los. És que si no els respectessin, de fet estarien incomplint la voluntat dels donants, que és sagrada. I això sí que seria greu. Per tant, el respecte a la voluntat dels donants és sagrada, diguem, no? El destí i la utilització d'aquests fons s'ha de fer d'acord amb els criteris que han vist els donants quan han fet la donació, i l'únic que s'ha de fer aquí és avaluar si les despeses responen o no responen en aquests criteris. Permet-me que faci referència a això que has dit, que no són ningú en el sentit polític, però sí que són les persones d'aquesta junta que signen els documents, o que si hi ha alguna irregularitat en algun moment se'ls anirà a buscar amb ells i no al govern del Consell, o si més no és un dels seus arguments. Per això jo ja fa molt temps que soc partidari de desfer aquell desdoblament, precisament. Ha sigut un dels meus cavalls de batalla, és a dir, aquest desdoblament, que al principi podia tenir una justificació, el que és separar les persones del govern, que som els que prenem les decisions, perquè som els que responem davant dels inscrits i decidim com s'han de gastar els diners,
hem de ser les mateixes persones que responem legalment per les nostres decisions davant de l'administració belga. Per tant, en aquest sentit estic d'acord amb ells. Diguem que aquest desdoblament té més inconvenients que avantatges ara mateix i que per tant s'ha d'acabar i que per tant ells s'han d'apartar i en aquest Consell d'Administració, en aquesta Junta, l'ha d'assumir el govern del Consell. És un dels meus cavalls de batalla des de fa molt de temps. Però en tot cas, que no pateixin, perquè a part d'aquesta auditoria que s'ha encarregat des del Consell, l'administració belga, el Ministeri de Justícia, obliga a totes les associacions a fer una auditoria oficial cada any dels comptes del Consell, que evidentment s'ha fet i evidentment s'ha passat sense cap màcula ni cap problema ni cap mena ni tan sols d'indicació per part del Ministeri de Justícia belga. Per tant, nosaltres hem passat els nostres comptes de manera impecable i impol·luta cada any davant del Ministeri de Justícia. No? I perdona, i deixa que encara digui una cosa, el comunicat que va fer el govern del Consell, ara no recordo exactament, fa un parell de mesos, amb motiu de l'auditoria, quan es va publicar l'auditoria, diu de manera explícita que aquestes despeses que estaven en discussió són despeses justificades. I això ho diu de manera claríssima, no? Per tant, jo crec que ja no hi ha més discussió, amb tot el meu respecte, sobre aquesta qüestió. I insisteixo, el comptable que ha creat la sospita i que és el que ha donat peu als titulars que van sortir publicats a la premsa, evidentment, jo he pres les meves accions legals en contra d'aquesta persona, evidentment. Més temes. El Consell va patir uns atacs informàtics on van suplantar la teva identitat i on, entre moltes altres coses també, o d'algunes que ja hem comentat aquí, sortia l'empresa Evans i els encàrrecs que se'ls han fet des del Consell. Anem a abordar aquest tema. Sí, bueno, Evans és una empresa coneguda del sector dels esdeveniments, un escenari, so, etc. Sí. I és de les més grans de Catalunya. És de les 2 o 3 més grans de Catalunya. De fet, és una empresa, per tant, d'una solvència professional i tècnica contrastada, no? I, de fet, treballa per alguns dels principals partits independentistes, els hi fa les campanyes electorals, ha treballat per entitats de la societat civil, per algunes de les més grans, treballar als actes del Palau de la Generalitat. Vull dir que, en aquest sentit, és una empresa d'una solvència contrastada, no? I a més hi ha una altra circumstància, que és que els directius d'Evans estan molt alineats amb la causa independentista i simpatitzen amb el projecte polític del Consell. I pel Consell, al principi de tot, insisteixo, que estàvem en aquella situació de persecució penal, era molt important que una empresa a qui tu li encarregaves que organitzés els teus actes fos una empresa que complís els teus criteris, és a dir, que complís el criteri de la professionalitat i de la solvència tècnica, però que, com a mínim, no tingués una animadversió política cap al Consell. Era un risc innecessari, diguem, no? I, per tant, en el cas d'Evans, aquests 2 criteris es complien clarament. Però és que, a més, es va començar a treballar amb Evans perquè l'acte de presentació al Consell a Brussel·les, vam fer 2 actes de presentació al Consell, un al Palau de la Generalitat i l'altre a Brussel·les, el Teatre Nacional Flamenc, un dels principals teatres de Brussel·les. Organitzar aquell acte, que a més es va fer 2 torns, tenia una complexitat logística important i Evans el va fer a cost zero. O sigui, Evans es va oferir a fer aquell acte de manera gratuïta, com una donació. I, per tant, van desplaçar una sèrie de professionals durant bastants dies a Brussel·les, o molts professionals durant pocs dies, més ben dit, el so, el material, etc. I tot això al Consell va costar 0 euros, justament per aquest compromís també ideològic, per dir-ho així, de l'empresa amb l'exili. Per tant, és que no hagués tingut cap sentit no acceptar aquesta contribució voluntària, no? Un dels encàrrecs més grans que recordo va ser l'acte de Perpinyà, aquella manifestació multitudinària. Sí, l'acte més gran que ha fet mai el Consell és l'acte de Perpinyà. De fet, va congregar pràcticament 200.000 persones. Era un acte, era la primera vegada que tornàvem a terres catalanes, els exiliats, el president. Era un acte d'una complexitat
logística immensa. Jo crec que només hi ha 2 empreses a Catalunya, Focus i Evans, que poden assumir un repte com aquest i també amb uns riscos polítics importants. Era molt important que aquell acte sortís bé. I per aquesta raó es va discutir qui l'havia de fer, l'acte. De fet, va haver-hi una discussió amb l'ANC, perquè ells en el seu moment doncs, van posar les seves objeccions perquè no feien proveïdors de la Catalunya Nord. I vam explicar que era molt important que ho fes un proveïdor amb el que nosaltres tinguéssim totes les garanties i amb el que hi haguéssim treballat, diguem. Per tant, no va ser una decisió unilateral meva. Jo vaig insistir que fos Evans, però no va ser una decisió unilateral meva que ningú conegués. Va ser una decisió assumida pel govern del Consell i coneguda i acceptada, per dir-ho així, per l'ANC. Però és que, a més, Evans va oferir unes condicions de pagament que no oferia ningú més. Unes condicions de pagament que volia dir que ens feien descomptes en moltes coses i que ens permetien pagar de manera fraccionada al llarg dels mesos, que a vegades ha sigut al llarg dels anys. Per tant, no crec que cap altra empresa del sector dels esdeveniments capacitada per fer un acte com aquest hagués fet unes condicions de pagament tan favorables. Vaja, estic 100% segur que no. Recordo per això que des de la delegació del Consell a la Catalunya Nord, per exemple, la Júlia Taurinyà, bàsicament, que a més va fer tuits públics, hi havia fortes discrepàncies aquí. Sí, però això en veritat no tenia a veure sobretot amb el paper de la delegació en l'organització d'aquest acte. És a dir, aquí no hi havia... Ella no acceptava que no era un acte de la delegació de la Catalunya Nord, un acte de la delegació del Consell de la Catalunya Nord. Era un acte del Consell a la Catalunya Nord, que és una cosa diferent. És a dir, no era un acte d'una de les delegacions del Consell, era un acte del Consell com a institució en el seu conjunt. I, per tant, aquest acte es gestionava i es coordinava des de Brussel·les, des de l'equip tècnic, no? Des del govern del Consell. I la delegació se li demanava col·laboració en tot el que calia, però no era a qui li corresponia agafar la coordinació d'aquest acte, diguem, no? A partir d'aquí nosaltres vam donar-li a la delegació tot el paper que vam poder i més, evidentment, i vam intentar treballar amb proveïdors de la Catalunya Nord en tot allò que es va poder. Però era més aviat una discrepància no tant sobre quins proveïdors, sinó sobre qui coordinava aquest acte. I parlàvem del compromís amb el procés d'Evans. No em vull equivocar, que va ser publicat i tot, que els seus directius d'aquesta empresa van estar detinguts per l'operació judicial de l'Estat contra Tsunami Democràtic, oi? Sí, és que a més va haver aquesta circumstància. Quan ja fa temps que col·laboraven amb nosaltres van passar uns quants dies a la comissaria de Travessera de Gràcia de la Guàrdia Civil, el calabós, i una de les acusacions és vostès col·laboren amb el Consell de la República. Home, jo crec que no seria èticament gaire comprensible que una gent que estan assumint a més uns costos personals directes per col·laborar amb nosaltres, això no es tingui en compte, però és que insisteixo, És a dir, després de Perpinyà, Evans va fer els actes que feia el Consell, que tampoc eren tants, però els plens de l'Assemblea de Representants, els actes de l'1 d'octubre, de commemoració de l'1 d'octubre a partir de l'any 22, etc. I sempre, sempre, sempre van oferir aquestes condicions econòmiques tan favorables. Preus més baixos, la possibilitat de diferir el pagament, si teníem problemes de tresoreria, etc. No? Per tant, qualsevol gestió responsable, qualsevol organització, hagués volgut treballar amb un proveïdor que t'ofereix aquestes condicions. I, per cert, jo personalment renegociava sempre es feien, evidentment, tots els encàrrecs en pressupost previ, detallat. Jo exigia molt de detall dels pressupostos. I ho podran confirmar ells. Sempre es renegociava el pressupost a la baixa. Sempre, sempre. La quantitat de partides que dèiem això no, això menys, això rebaixa-m'ho, etc. Per tant, jo crec que és irreprotxable, no? La relació del Consell amb Evans, no hi ha res a retreure. O sigui, negociàveu pressupostos a la baixa, però negociàveu amb ells, o s'acudien a altres pressupostos, altres propostes? No, durant molt temps vam treballar directament amb Evans fins que, per cert, amb motiu d'una discussió del gerent, de l'anterior gerent del Consell amb Evans, amb motiu d'això el gerent va exigir que a partir d'aquell moment, pel tema dels actes, hi havia d'haver 3 ofertes, com si fóssim una administració pública, per dir-ho així. A mi em va semblar correcte. A mi em va semblar perfecte i vaig dir molt bé, endavant, cap problema. Cap problema, si jo vull el millor pel Consell i si tenim ofertes millors, doncs treballarem amb altres. I què va passar? Per exemple, a l'estand de Sant Jordi de l'any 22. Vam demanar ofertes a les empreses que va proposar el propi gerent. I van fer ofertes més cares.
i l'oferta més econòmica, qualitat-preu, doncs era la d'Evans. Per tant, sí, quan s'han exigit que es demanessin més pressupostos, es demanaven més pressupostos sense cap mena de problema. I també ha sortit publicat el paper de, diguéssim, persona que feia de punt de trobada entre el Consell i Evans a la teva germana, a la Betona. Sí, però és que l'equip tècnic del Consell, tu saps bé, ha tingut col·laboracions voluntàries. La de la Betona amb el tema dels actes ha estat una d'elles. Per què? Perquè una persona que es dedica des de fa 30 anys professionalment al tema de l'organització d'esdeveniments. Llavors ella es va oferir a col·laborar amb el tema dels actes. Si tu mires el que costa a organitzacions de l'independentisme com Òmnium o com l'ANC, des del punt de vista dels costos laborals, no? Tota la feina d'organització d'actes, doncs veuràs que és una despesa important. Ens l'hem pogut estalviar gràcies a que hi ha hagut una persona voluntària, que en aquest cas era la persona que es dedica professionalment a això, és veritat, la meva germana, que ha col·laborat amb l'equip tècnic en l'organització dels actes. Però no és l'única. Hi ha hagut persones que són professionals de les xarxes de comunicació, em refereixo, que també han estat fent de voluntaris del Consell gratis et amor, igual que la meva germana, amb el tema de xarxes, i també ens hagués costat un dineral tenir una community manager dedicat només a les xarxes i, en canvi, doncs, hem tingut aquest suport. No? Per tant, sempre, per una qüestió justament d'austeritat i d'estalvi, sempre que hem pogut recórrer professionals que hagin col·laborat voluntàriament amb el Consell, ho hem fet, òbviament, no? Això és tot. Després, la meva germana treballa en aquest sector i molt després de que el Consell comencés a treballar amb Evans, com que treballen en el mateix sector precisament, doncs han tingut alguna col·laboració professional puntual. És veritat, però això no té res a veure. Això és una cosa potser dels últims 2 anys, l'últim any, però no té res a veure amb les decisions del Consell a l'hora de triar un proveïdor, en absolut. Al contrari, la col·laboració, insisteixo, d'aquesta voluntària o d'altres ha suposat un estalvi pel Consell, no una despesa. Vinga, seguim avançant amb temes. Hi ha un altre que també ha sortit publicat i és sobre els Mossos d'Esquadra, que suposadament el Consell ha desviat uns fons que eren pels Mossos represaliats pel retorn del president de l'agost passat per altres temes que no eren aquest. Què podem dir d'això? Bueno, és que com tot l'altre, aquesta acusació és falsa, perquè de fet és materialment impossible. Perquè aquests diners, que es diu que en veritat eren diners destinats als Mossos represaliats pel 8 d'agost, són diners que van entrar o que es van demanar abans del 8 d'agost. Per tant, és materialment impossible que aquests diners, que s'han fet servir per pagar una factura del Consell, no per cap altra finalitat, fossin pels Mossos. De fet, concretament, el Consell, amb motiu de l'acte del 8 d'agost, de l'acte del president a l'Arc de Triomf, el 8 d'agost va fer una sèrie de newsletters i, com sempre, va demanar suport econòmic, com hem fet sempre. I en allà sí, hi havia el compte corrent d'aquesta associació que es va obrir a Catalunya. Va haver-hi un moment que es va obrir una segona associació pel Consell de Catalunya perquè els consells locals necessitaven cobertura legal i necessitaven un NIF de l'estat espanyol per traslladar les nòmines de Bèlgica a Catalunya, que ho feia tot molt més fàcil, i aquest compte corrent d'aquesta associació sí que en tenia un control més directe. I, per tant, com s'havia fet des de ja feia temps, es posava aquest compte corrent perquè la gent donés suport econòmic al Consell. I es van enviar aquests newsletters abans del 8 d'agost i després es va enviar un newsletter, em sembla que va ser l'endemà quan el president va tornar a Waterloo i va fer un vídeo i es va compartir el vídeo i en allà hi havia, com sempre, aquest botó d'ajuda'ns i amb el compte corrent d'aquesta associació. I en allà van entrar uns recursos. Després, al cap de, no sé, si 1 o 2 dies, es va fer ja un mail específic des del Consell demanant diners pels Mossos represaliats. I expressament vaig dir que es tragués el compte corrent que jo controlava. No hi consta, és molt fàcil de comprovar, no hi consta aquest compte corrent en aquell mail. En aquell mail, justament, només hi ha el compte corrent de l'associació belga, de la que controlen ells. Per tant, és materialment impossible que els diners que van entrant a l'associació catalana
fossin pels Mossos. Doncs els diners que van entrar a l'associació catalana es van fer servir per pagar la factura més antiga, que de fet era una factura d'events de feia 2 anys. Imagina't, que és el que normal, d'acord amb els criteris de bona gestió, i pagar la factura més antiga que tens, sobretot si és de fa tant de temps. No? Per tant, aquí en tot cas la pregunta és una altra. La pregunta és si els diners que van entrar quan es va fer el newsletter pels Mossos, que van anar a l'associació belga, sobre la qual jo en aquell moment ja no tenia cap control, doncs si efectivament aquests diners es van destinar a la seva finalitat, que és de donar suport als Mossos. Aquesta és la pregunta, diguem-ne. Per tant, segons tot el teu relat, queda demostrat que això és una acusació falsa. Bueno, és que jo crec que és fàcil de demostrar, perquè els fets em remeto, no? Només cal obrir aquests mails i veure quin compte corrent surt en cada cas, no? I la data en què es van enviar. Però és que, a veure, hi ha hagut... Això es va dir des de la Junta de l'Associació. Això van dir els senyors que estan a la Junta o Consell d'Administració de l'Associació, però és que n'han dit moltes més. L'última carta que van enviar, per exemple, diuen que hi ha unes factures que se li han pagat al Jaume Alonso Cuevillas que eren per qüestions meves privades, quan resulta que el Jaume Alonso Cuevillas és l'advocat que va assumir la defensa de l'Oriol Calvo. O sigui, és públic, ho vam fer públic, vam fer un acte per explicar que el Consell assumia la defensa legal d'un dels activistes del moviment independentista, que és l'Oriol Calvo, i ho va fer el Jaume Alonso Cuevillas, i va fer unes factures i se li van pagar, evidentment. I en canvi, tenen, no sé, l'atreviment de posar per escrit que aquestes factures eren per qüestions personals meves. Doncs clar, és un no parar, diguem, no? De dir coses que són falses, sap greu haver-ho de dir d'aquesta manera, i que és molt fàcil de demostrar documentalment, no?, la falsedat de tot això. Per tant, arribats a aquest punt, consideres que ha sigut objecte d'una campanya de desprestigi? Bueno, no sé de què ha sigut objecte, però en tot cas hi ha 3 fets que són indiscutibles. No? Primer, una sèrie de documents d'aquests gerent o d'aquests membres d'aquesta junta, d'aquest Consell d'Administració, d'aquesta associació belga, en què es posen per escrit coses que jo, insisteixo, puc demostrar que són falses. Jo no sé si se les creuen, aquestes falsedats, potser se les creuen, però la qüestió no és si se les creuen o no se les creuen, la qüestió és que les posen per escrit acusacions falses, que totes tenen a veure amb mi. Després, hi ha hagut la filtració, no podem dir qui l'ha fet, però hi ha hagut la filtració d'aquests documents en un diari digital que ho ha convertit en grans titulars, diguem, que no eren titulars justament pensats per ajudar-me. Jo crec que més aviat tenien un afany una mica de desprestigi. No? I després, hi va haver-hi uns ciberatacs. Coincidint amb tot això, va haver-hi 2 o 3 o 3 o 4 ciberatacs a la base de dades del Consell, en un dels casos fins i tot suplantant la meva personalitat, amb un text que jo, quan el vaig llegir, per un moment no és que em fes cap gràcia, vaig pensar, mira, ho hem fet amb el xat GPT, diguem, no. Però un document on se suposava que jo havia enviat un mail als inscrits autoinculpant-me, reconeixent totes aquelles irregularitats, que no són tals, ja ho he explicat, etc. Per tant, no sé si això se'n pot dir campanya, però en tot cas és evident que molts d'aquests fets que acabo d'explicar doncs només poden buscar danyar la meva reputació, no? Que em sembla evident, això. Per tant, després d'haver-te escoltat i seguint el relat amb detall, podíem... O sigui, si tot el que expliques, evidentment, és cert, arribem a la conclusió que no hi ha corrupció, però sí que et podien dir, però ets un mal gestor. Això no és un delicte, sinó ser incompetent en la feina. Mira, sí, a veure, ningú és perfecte en aquesta vida, però em fa bastanta ràbia, diguem, no? Perquè justament amb el que hem fet amb el Consell és sempre intentar ser super prudents en la gestió financera, no estirar mai més el braç que la màniga, i el Consell ha de fer coses, el Consell ha de fer activitat, ha de poder fer actes, els seus òrgans generen despesa i, per tant, hem de gastar, però sempre hem gastat de manera molt mesurada i molt austera. Almenys aquest ha sigut sempre el meu criteri, diguem, no? I el criteri que jo li transmetia en el gerent. Tot i així,
Quan el gerent marxa, recordo, el juliol, se li va comunicar a l'abril del 23, però va marxar el juliol, en aquell moment jo assumeixo jo directament la gestió directa. Durant uns mesos jo puc assumir la gestió directa de, entre el juliol del 23 i pràcticament el juny del 24, la gestió directa de les finances, del dia a dia de les finances. I mira, aquí sí que l'auditoria hi ha una cosa que l'explica de manera clara i inequívoca, de manera clara i meridiana. El dèficit de l'any 2022 és de 224.000 euros. I en canvi, l'any 23, jo entro el juliol del 23 i el 23 es tanca amb un superàvit de 4.000 euros. Si aconseguim eixugar, no, aquesta situació deficitària, resoldre-la en 6 mesos. Insisteixo, tancament del 22, 224.000 euros negatius, tancament del 23, 4.000 euros positius. Home, això, amb tot el meu respecte, un exemple de mala gestió no és. Insisteixo, i això ho diu l'auditor. I actualment el deute del Consell, la situació econòmica, ara mateix, a dia d'avui, quin és? A veure, tot i que el tancament de l'any 23 va ser positiu, vaig trobar moltes factures, diguem, pendents de pagar. Tot el deute que em vaig trobar en aquell moment, el juliol del 23, a l'agost del 24 ja estava tot pagat, per dir-ho així. Havíem eixugat aquell deute antic, per dir-ho d'alguna manera. El que passa és que després s'ha anat generant deute nou des del juliol del 23 i durant el 24. Però clar, aquí el que són les decisions que em competen directament a mi, en aquests moments no tindríem deute. Per què? Per exemple, el deute que tenim sobretot relacionat amb l'acte de l'1 d'octubre de l'any 23. És un deute que jo autoritzo. No me'l trobo, aquest l'autoritzo jo, diguem, no? Genera un deute nou. Clar, l'auditoria, i ho explico perquè l'auditoria ho explica clarament una cosa que d'això ningú n'ha fet cap titular, que és que des de l'associació belga, els responsables de l'associació belga desvien vora de 50 i pico, 1.060.000 euros cap a una altra associació que no té a veure amb el Consell, que és aquesta associació que es diu Catalunya Cultura i Progrés, em sembla, CATSIP. I aquesta desviació de 60.000 euros des de l'associació del Consell a una altra associació. I això es fa sense el meu coneixement i sense el meu consentiment i sense l'utilització del govern del Consell. Legalment no ho podem impedir, però no deixa de ser, per mi és greu, destinar uns diners que haurien d'anar pel Consell a d'altres finalitats. Si aquests diners no es haguessin desviat, doncs aquest deute que tenim pendent de l'any 23 no s'hagués produït. I el mateix l'any 24. L'any 24, deute autoritzat per mi i en deute petit, però és que l'any 24 ha tornat a passar el mateix. S'han desviat diners al marge de qualsevol acord i al marge de qualsevol conveni i al marge de qualsevol permís del govern, s'han desviat diners, aquests senyors d'aquesta junta han desviat diners cap a aquesta altra associació. Els mateixos diners que necessitaríem per eixugar el deute de l'any 24. Per tant, pel que fa a les decisions que jo he pres i de les quals jo soc responsable, per això ara mateix el deute seria pràcticament inexistent. Hi ha hagut alguna decisió de despesa l'any 24, però que també s'ha pres per terceres persones, que no he pres jo. Vull que en aquest sentit a mi em dol, no? Diguem que se m'imputi un deute que té al Consell que justament és conseqüència de decisions que jo no he pres. I si ens atenim a les decisions que jo he pres, ara mateix tot aquest deute no hi seria. Per tant, el que ells diuen que fas, que és desviar diners, tu dius que ho estan fent ells. És així, ho he entès bé perquè és una afirmació. Sí, hi ha uns convenis, de fet n'hi ha 2. I jo estic utilitzant els recursos, en el cas d'aquests lloguers que hem explicat abans, en el marc d'aquests convenis. I en canvi, el conveni que regula la relació entre l'associació del Consell i CATSIP, doncs ells no l'estan aplicant i estan enviant més diners dels que preveu aquest altre conveni cap a aquesta altra associació que el Consell no controla, no? Per tant, home,
sincerament s'ha de tenir una mica de barra per retreure-li a algú que faci una cosa que no fa i que justament tu sí que l'estàs fent. Sincerament, jo ho veig així. Parlant de gestió, no és la primera vegada que tu gestiones recursos, en aquest cas públics, i no petits, que són en el Departament de Salut, quan vas formar part del govern de la Generalitat de Catalunya, el govern de l'UO. Sí, però deixant el Departament de Salut, de fet és el pressupost més important de Catalunya, tant públic com privat. No hi ha ni tan sols cap empresa privada que tingui un pressupost tan gran, però precisament per això la gestió del pressupost no la fa el conseller. Però el conseller també, evidentment, participa i pren decisions pressupostàries molt importants, però hi ha tot un equip que es dedica a fer tota aquesta gestió d'aquell pressupost tan descomunal. No, però sí que jo he fet gestió directa en el mateix moment que estava gestionant els recursos del Consell, que ja et dic, hi ha hagut moments en què he tingut la possibilitat de gestionar el dia a dia financer d'una manera molt més directa, quan he assumit jo les funcions del gerent, diguem, a cost zero. De fet, aquest va ser un dels secrets de la reducció del dèficit que he explicat abans, diguem, no? Una feina que abans feia un gerent que tenia un sou, el que fos, que no era petit, doncs quan jo la vaig assumir, com que els membres del govern no cobrem ni un duro, jo tampoc, encara que hagi posat totes les hores del món, no he cobrat mai ni un duro pel Consell, doncs això va permetre estalviar molt amb costos laborals, no? Però tanco el parèntesi, et deia que és veritat que durant un temps jo al Consell feia una gestió a través d'aquest gerent i després he pogut fer la gestió directament. En el mateix moment, jo he estat gestionant uns pressupostos, el del Parlament Europeu, per exemple, que més enllà de les nostres remuneracions, nosaltres gestionem tot el pressupost que se'ns dona pels assistents, per les activitats, aquella exposició que es va fer al Parlament, mil projectes que hem pogut fer des del Parlament Europeu, diguem, no? Aquest és el pressupost de la campanya electoral de les europees, que el vaig estar gestionant i controlant jo directament. Seria molt estrany, no?, que la mateixa persona al mateix moment en pressupostos similars, en uns casos, apliqui uns principis de bona gestió i d'austeritat, perquè la gestió del Parlament Europeu cap mena de problema, la de la campanya electoral. Jo crec que deu ser l'única campanya electoral que no ha sigut deficitària, que hem pogut pagar tota la campanya amb els recursos que hem obtingut gràcies al propi resultat electoral. Com sabeu, els partits polítics cobren en funció del resultat electoral que treuen, diguem, no? Deia, seria molt estrany, no?, que la mateixa persona en el mateix moment faci una gestió tan catastròfica en un àmbit i en canvi una gestió normal, correcta, amb dos altres àmbits diferents, no? No és que vulgui reivindicar, que de fet, d'acord, ho estic fent una mica, sinó que simplement em dol que, bueno, molt bé, d'acord, corrupció no, fantàstic, però home, amb mala gestió, bueno, no, mala gestió no. Aquí el que és mala entesa, això sí que ho constato, diguem. Hi ha una mala entesa amb els responsables d'aquesta associació belga, que és la que té el control legal dels recursos del Consell. No estem parlant de mala gestió, sinó d'una mala entesa, d'una mala relació entre un responsable polític, en aquest cas soc jo, que s'ha de coordinar amb els responsables legals, amb un gerent, amb uns membres d'una junta, que són els que controlen els recursos i que la relació, doncs, al final s'ha complicat. I per això, torno al que deia abans, per mi és importantíssim desfer el desdoblament, que, per cert, és una de les altres coses que diu l'auditoria, que en aquest punt estic absolutament d'acord. Em sembla urgent, que de cara al futur s'acabi amb aquesta situació de desdoblament. És a dir, que siguin els membres del govern del Consell els que assumeixin la tasca de responsables legals de l'associació i que siguin, per tant, ells els que assumeixen les conseqüències de les seves decisions, no només davant dels inscrits, sinó davant de l'administració belga. Això em sembla el primer que ha de passar. I això, evidentment, independentment de qui sigui que assumeixi el lideratge del Consell ara en el futur immediat. Doncs bé, ja estem arribant al final d'aquesta conversa, Toni. No sé si voldries acabar amb alguna reflexió, alguna conclusió.
Sí, bueno, crec que és evident que preferiria no haver d'estar parlant de tot això, no haver de fer aquesta entrevista que t'agraeixo tant de quasi una hora entrant amb aquestes, anava a dir misèries, no sé com dir-ho, aquests detalls de gestió que són situacions de gestió que es donen amb tantes organitzacions, diguem, no? El que passa és que d'aquí se n'ha fet grans titulars, se n'han fet, insisteixo jo crec que una certa campanya i evidentment és molt desagradable, no? És molt irritant perquè, a veure, jo hagués pogut no assumir quan el president m'ho va proposar al principi la responsabilitat del dia a dia al Consell. Molta gent s'hi ha dedicat al Consell, però per la meva posició, per l'encàrrec que se'm va fer, el que és objectiu això, no? El que hi ha dedicat més temps, més hores, el que s'hi ha dedicat amb cos i ànima durant molts anys, el que l'ha aixecat una mica, amb la col·laboració de tothom, de tanta gent. Evidentment no és obra, en absolut no estic dient que sigui obra d'una persona, ni molt menys, però sí, i el president en una ocasió, en una assemblea de representants, va dir, bueno, diu, aquí hi ha una viga que tot ho aguanta una mica, no? Que fa de viga de l'edifici. L'edifici està composat de molts elements, però hi ha una viga que en aquest cas és el vicepresident, no? Bueno, t'hi dediques amb cos i ànima, amb tota la convicció, per compromís, sense cobrar ni un duro, òbviament, perquè creus que el Consell és imprescindible per continuar el camí que vam començar l'1 d'octubre, no? I el que et preocupa més és l'estratègia política del Consell, però a part t'has de dedicar a aquesta coordinació executiva. Home, no vull que ningú m'ho reconegui, no necessito que ningú em doni les gràcies, de fins aquí, correcte, ho fas per convicció i per compromís, però el que és bastant insuportable és que t'acusin de corrupte. O sigui, una cosa és que no se t'agraeixi, i l'altra és que t'acusin de corrupte, i això és molt irritant, no? No sé, jo m'hagués pogut dedicar a fer llibres. De fet, en tinc algun amic fer, no? I en canvi vaig voler dedicar a tot el temps que em sobrava, més enllà de la meva feina d'eurodiputat, l'he estat dedicant al Consell. Que t'acusin de corrupte és molt irritant, no? Després d'escoltar tot el relat, bueno, et sents víctima. No, a veure, no em vull fer la víctima. No sé si ho soc, no em vull fer la víctima. Jo el que he volgut és fer un exercici de transparència, perquè, i insisteixo, hi ha hagut molts companys, amics, gent de les bases del Consell que m'ha recomanat i m'ho he pensat que tenien raó, que era bo fer aquestes explicacions de manera oberta, diguem, no? Explicar tot el que jo tinc per explicar. El que passa és que m'entristeix profundament pensar, en cas que efectivament hi hagi hagut una voluntat de destruir la reputació d'algú, de manera impune, home, llavors això sí que em porta una reflexió una mica més profunda, no? Que és com farem un procés d'alliberament nacional si persones que ens va tocar estar al davant i que després hem pagat un preu personal tan alt, que això crec que és evident, no? Molts activistes de base l'han pagat, però ningú pot discutir que els membres del govern també han pagat un preu personal alt, presó, exili. Si persones que pel fet d'estar al davant del procés hem assumit costos personals tan alts, home, que després es pugui buscar destruir la reputació d'aquestes persones de manera impune, en base a mitges veritats o a informacions confuses o directament en base a mentides, destruir la reputació d'algú que està pagant un preu personal, ja no ho dic en mi, intento pensar-ho de manera general, no? D'algú que està pagant un preu personal tan alt pel seu compromís i anar, i al cap dels anys, intentar destruir-li la reputació, desprestigiar-lo, etc. Això és més que la irritació de que t'acusin de manera injustificada de quedar-te uns diners que no t'has quedat, que això simplement és irritant. Aquesta altra reflexió que et faig, el que em provoca és una preocupació molt forta, sí. M'entristeix profundament perquè crec que això ens fa molt mal, no només a mi, sinó que ens fa molt mal a tots. A tots els que volem avançar amb el camí que vam iniciar l'1 d'octubre, que per això es va crear el Consell. Doncs, Toni Comín,
Espero que hagis pogut dir tot el que tenies al pap, que no hagi quedat res per dir, i espero que ens puguem retrobar ben aviat a terres, al Principat. Terres catalanes ja ho hem fet, però que sigui al Principat. Jo també m'espero, que algun Vinga, dia l'abraçada ens la farem, ens la farem al Principat. molt bé. I moltes gràcies, de veritat, Gerard. Moltíssimes gràcies. Vinga, molt bon dia. Adéu, adéu.